Estem en una situació greu. A partir d'ahir, les restriccions que estan vigents són les que publica el Diari Oficial de la Generalitat Valenciana. Les diferents posicions que, òbviament, estan en consonància en un debat que n'hi ha en la societat en general i, òbviament, també les diferents posicions dintre del govern s'expressen dintre de les reunions i en acabant els departaments competents del Consell que són la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública i la presidència de la Generalitat trauen les resolucions que, que dintre de l'àmbit de les seues competències tenen a veure traure val? Eh, i sens dubte eh, jo cada divendres que comparec a sí, estic eh, insistint en la idea de que eh, també l'actitud i la responsabilitat de cadascú i cadascuna de nosaltres és fonamental. En aquest moment, la vacuna som cadascú de nosaltres. Hem de limitar la nostra vida a les qüestions essencials i indispensables. És anar a treballar, anar a estudiar, a proveir-nos dels elements bàsics de la, de la vida i poc més. I aquesta és es la vacuna. Aquesta és es la vacuna. No tindre eh, o limitar al màxim el que és l'exposició relacional, els àmbits relacionals, els innecessaris, el que no són imprescindibles per al dia a dia. I l'opinió meva és ben sabuda, és pública. La posició de les diferents formacions polítiques és ben sabuda i és pública. Y a partir de ahí, bueno, pues el procés de pressa de precision de decisions es el que yo li he dit.